En una tierra disputada y había dos montañas que saltaban al bit da una gran. Estaba formada por unos rockios grises, quasi blancas, que brillaban des que sortia el sol fins que s'amagava. Des del cim d'aquesta muntanya hom podia contemplar per tots costats una gran extensió de terra. L'altra era més petitona, no tenia roques que brillaven, ni es podia veure gran cosa des del seu cim. L'única cosa que ens podia oferir era el color vermell de la seva argila i el verd de les herbes salvatges. Un dia la muntanya gran pensava, just sí que on soc de bonica, en canvi aquesta muntanya veïna, tan baixa i tan lletja, no m'agradaria gens de ser com ella. La petita també feia els seus pensaments i deia, per què dec servir-jo? Soc baixa, trista, no tinc ni un punt que brilli. Només 4 arbres que prou feina tenen per créixer. Ah, però sabeu què va passar? Doncs que un dia van arribar per aquelles terres uns nois i noies forasters, carregats amb mochiles i tendes. Buscant un lloc per acampar. En veure que les muntanyes van pujar primer la més alta, tots quedaren sorpresos de la seva bellesa i van decidir quedar-se al seu cim. Ara no es adonar de sobte que tot era pedra i no hi havia ni un sol lloc per poder clavar la tenda. Ben desengañats, van baixar cap a la petita encara que no els agradés tant. No sabeu pas l'alegria que va tenir quan va veure que allà sí que la tenda es clavava fàcilment. Va passar uns dies i com que estaven tant va decidir quedar-se una bona temporada. Llavors començant a plantar verdures, arbres, flors i una gran figuera. La muntanya que pensava que no servia per a res va convertir-se en un lloc meravellós, on la vida era agradable i acollidora, mentre que la muntanya gran es va haver de quedar tota la vida igual com al principi. Pode confirmar. Aula de comida. Vai, podia falar.